La suma era 2 més 2, el resultat era 4. La pregunta era qui és, la resposta era... La suma era 2 més 2, el resultat era 4. La pregunta era qui és, la resposta era... Déu. A ma àvia li deien que no parlés com els gossos. 40 anys després encara desenterrem ossos. Vas a la muntanya de pícnic un diumenge i no saps però estàs dinant sobre un munt de cossos. Això va dedicat al petit braç del petit Mata-Solanes treballant en el camp del Prat a portar-li regals. La senyora comtessa carxofes per Nadal, va fort pedalejant per no arribar tard. Fa un aire glaçar, però això no impedirà mantenir-se al sa per l'himne nacional. Aguantar bracet que mira el capellà amb la regla a la mà i no pot ajudar ni aquell Jesús és absurd, perquè l'únic que pot fer la fotuda fusta és fum. Són temps difícils, bracet, però quan siguis un adult sé que sabràs alçar el puny ben amunt. La suma era 2 més 2, el resultat era 4. La pregunta era qui és, la resposta era... La suma era 2 més 2, el resultat era 4. La pregunta era qui és, la resposta era... Déu. La resposta era... Déu. Sembla que el segon tall s'ha borrat, no li he gravat. Era el que quan t'explico que anàvem a escola i vam anar ja sabent multiplicar les 4 regles que ens havien ensenyat allà. Jo no tenia quasi castellà i a més el primer dia ens van posar, com tots els dies, a resar el Pare Nostre en castellà. Jo no tenia idea de què volia aquell ritual d'aixecar-se de peu, començar a moure els braços amb el pare. Li deien que no parles com els gossos, 40 anys després encara desenterrem ossos. Això és per cada crit atrapat als calabossos, sobre molta poli però falta un munt de cossos. La pregunta era 2 més 2, els resultats segueixen 4. 0 de dictadura i també de democràcia, més 114.000 sacs d'ossos sense rastre. Li acaben de fer un holograma, fraga, no em surten els càlculs. El rei observant-nos a les aules, no parlo de ma àvia, parlo dels anys 90. 23F a les aules, peus sobre la taula, Robin Williams a la sala, la soga no m'aguanta. Dedicat a cada fatxa de barra amb coca les fosses com les que tenen en comú Cambòdia i Espanya. Repressió, fam i afusellaments, i 80 anys després encara m'àvia no parlar castellà bé. Fracassats, es podeu disparar amb els ulls embenats, però vosaltres sou els que morireu encegats. Si no em parlis de companys, amb l'ull Llàster Quintana regalimanta per les mans. No em porra però en fals, ens haurem d'alliberar. I si sóc fill de mas, no em facis ser adip. No crec en el paradís, per a braces sempre estic. Per lluitar em cal un crit, res a debatir. Soc així, penso així, parlo així, sóc fill de precollons abans que els putos avions que es xofa flow a foc fins que et fotin de pret a la presó. Infàncies robades, que la llibertat dels nostres fills us escupi a la cara. La corretja ens escanya encara. Vosaltres feu guau, nosaltres fem bup. Vosaltres tant d'Aznar, nosaltres tant d'Artur. Però vosaltres tant de Primo, tant de Franco i tant d'Atur. Hi ha coses que mai canvien i una d'elles ets tu. Ni menys, ni més que el que som, que el que som. Ni més ni menys que el que som.